Oli, avui us vull explicar la meva història amb el manga i l'anime. Jo sé que tots esperàveu que avui us parlés d'algun manga o algun anime o us fes recomanacions, però aquesta setmana no serà. Serà la setmana que ve. A més, amb un manga i un anime que m'agraden molt. Així, de romans, algo viejuno. Per Twitter teniu alguna pisteta més. Avui del que us volia parlar és de com jo vaig començar amb el manga i l'anime i com ha sigut la meva història amb aquest món al llarg dels meus gairebé 32 anys, 33 anys realment, de vida. Jo vaig néixer al 92, per tant vaig créixer als 90 i per tant, òbviament, veia el K3, veia el Super 3, jo he vist tots els dibuixos que es feien per allà i a més també tinc molt record de veure tant Digimon a Televisió Espanyola com Pokémon a Telecinco. Jo és que tinc records dels caps de setmana d'aixecar-me a les 7 del matí, molestar els meus pares per poder veure Pokémon, perquè, òbviament, els meus pares entre setmana treballaven i els caps de setmana volien dormir i jo estava boixíssima, perquè ara no m'imagino aixecar-me tant d'hora cada cap de setmana per veure una sèrie, jo ho feia i era molt feliç. A tot això se li ha d'afegir que els meus pares són friquis, ells sempre han jugat a videojocs, per tant sempre hem tingut consoles a casa, també sempre han llegit moltíssims llibres de fantasia, ciència ficció, els ha agradat el manga, l'anime, els còmics, per tant, encara que jo ho veia també per la tele i a la col·le ho parlàvem, jugàvem que si a Sailor Moon, que si a Doremi, que si a aquestes coses, i jo a casa meva també tot això ho he tingut molt en present. També he anat tota la meva vida tant al Saló del Còmic com al Saló del Manga. De fet, jo tinc records d'haver anat al Saló del Còmic quan encara es feia Estació de França, fa moltíssims anys d'això, i tinc records de, jo crec que pràcticament tota la història del Saló del Manga, perquè jo crec que he anat cada any des que es va començar a fer. Això també està unit a que vam tenir internet bastant d'hora a casa i encara que al principi internet no era el que era avui en dia, ja vam poder començar a descarregar cosetes d'aquells programes que tots coneixem, que et descarregaven des d'una pel·li més 18 fins a lo que estaves demanant, fins a una cosa hiper mega random. Però quan jo em vaig començar a introduir en aquest món per meva compte pròpia, perquè jo volia saber més de què estava veient per la tele o quins jocs estava jugant, va ser al voltant dels 2000. Jo fins llavors, era com la majoria dels que estareu veient aquest vídeo, jo veia els dibuixos que feien pel Super 3 i per mi era el mateix. Estava veient Sailor Moon que les tres bessones. Per mi tots parlaven català i per tant jo no diferenciava que una cosa estava feta aquí a casa nostra i l'altra estava feta a l'altra punta del món. Com us he dit, a mi m'encantava Pokémon, jo vaig quedar molt d'hora per veure sempre i continuar les aventures de l'Ash i la resta. I a l'any 2000 va sortir el Pokémon Amarillo, l'edició amarilla, que és aquesta que venia amb Game Boy Color, que ja tot era com una mica més a color, encara que ara aquest color no és molt color i que a més t'acompanyava el Pikachu. Jo no he sigut mai molt fan del Pikachu, però aquell joc em va obsessionar. Jo volia ser l'Ash Ketchum, vull dir, era la meva il·lusió i vaig estar estalviant moltíssim temps per poder-me comprar la Game Boy lila transparent, que té tota l'aventura i em sap molt de greu perquè jo aquella Game Boy la vaig perdre, no la tinc avui en dia, i l'edició del Pokémon Amarillo. Vaig jugar tantíssim a aquell Pokémon, vaig jugar tantíssimes hores, també va ser com la meva primera consola, perquè tot i que els meus pares tenien consoles i jo jugava a la Play 1, la meva primera consola sempre ha sigut la Play 1 i he tirat moltíssimes hores tant al Crash com al Spyro, com a molts altres jocs, també he jugat a la 64, però la meva primera consola va ser com aquesta. També vaig començar a jugar al Zelda gràcies a aquesta Game Boy. Amb això vaig descobrir que Pokémon, l'anime, venia d'un videojoc i que els videojocs i l'anime es feien al Japó i que tots aquests dibuixos que jo veia venien del Japó. Llavors aquí ja és com jo em vaig començar a introduir a saber el que era l'anime en si. Durant uns anys, això jo estava a primària, vull dir, tenia 8, 9, 10, 12 anys, vaig estar amb això, que jo era com més conscient que la resta dels meus companys que allò que estaven veient era anime i jo, la meva mare, també va ser l'època en què es va estrenar el Viaje de Chihiro. Jo encara no entenc com vaig anar a veure el Viaje de Chihiro al cinema, perquè vaig anar amb la meva tieta i amb la meva cosina, que elles dos són zero friquis, encara no entenc com jo vaig anar a veure aquesta pel·lícula, em va encantar. Vull dir, per mi el Viatge de Chihiro va ser una cosa increïble, encara que em va causar una mica de trauma l'escena en què el sense cara, el sense rostre, menja tot i hi ha tota aquella escena, però aquella pel·li m'ha encantat, que això també em va introduir al món Ghibli, llavors la meva mare també em fa picar les pel·lícules Ghibli, per tant jo estava com una miqueta allà, jo tenia com una miqueta la puteta, a més això, anàvem al Saló del Manga, anàvem al Saló del Còmic, però quan jo vaig ser plenament conscient de que a l'anime la majoria es feia a partir d'un còmic, va ser 2 anys o 3 després, cap a l'any 2003. Què va passar? Jo en aquella època es va estrenar la Màgica Doremi. A mi la Màgica Doremi em va fascinar des del principi. I aquella primera temporada per mi va ser un canvi a la meva vida, crec jo. Estava obsessionadíssima, m'encantava la Doremi, m'encantava ella, tot el que li passava, era algo... Em tenia fascinada. Què va passar?
Jo casualment teníem un reproductor de vídeo d'aquells que si tu fiques una cinta que és que es podia gravar, podies gravar el que feien per la tele. I jo feia extraescolars, doncs alguna tarda també em quedava al parc amb els meus amics, i un dia, el dia que vam fer el capítol final de la temporada primera de Doremi, jo no el vaig poder veure. I no sé si és que els meus pares no el van gravar, no sé si és que no es va gravar, i jo no vaig poder veure mai aquell capítol. A mi això va ser un trauma. Vull dir, jo crec que tinc 4 traumes de la infància, que és la mort de Mufasa, la mort de Piecitos en busca de la Valla Encantada, al final de no poder veure al final, i després quan el vaig veure al final de la primera temporada de la Màgica Doremi i al final de la primera temporada de Digimon Adventure. Llavors jo vaig plorar moltíssim perquè no ho havia pogut veure i us heu d'imaginar perquè si heu vist aquesta primera temporada, vull dir, el penúltim capítol acaba en què descobreixen que són bruixes i per evitar-ho la Ompu fa servir la seva màgia perquè borrin els records als seus pares i se li trenca la joia aquella que porta. Llavors jo vaig estar molt de temps sense saber què li passava a la Doremi i la resta. I clar, no és com ara que fas, bueno, pues internet i d'un lloc a un altre ho treus. No, jo vaig estar molt de temps sense saber què passava amb la Doremi. I no sabíem quan s'estrenaria una nova temporada, si arribaria una nova temporada o si aquella temporada la remetrien algun dia. Això no ho sabíem. Llavors jo vaig plorar moltíssim, i la meva mare em va dir, bueno, mira, aquest diumenge anem al mercat de Sant Antoni, perquè en aquella època anàvem molt al mercat de Sant Antoni, tant a comprar cartes de Pokémon, a canviar cromos, o simplement a comprar cintes de vídeo. I buscarem el còmic, perquè és això, em va dir que els animes que jo veia venien d'un còmic. Òbviament, la Màgica Doremi, el manga no ha arribat mai a Espanya, per tant, òbviament no el vam trobar, però sí que vam trobar una altra cosa. El que vam trobar va ser això, el número 1 de l'edició aquesta terriblement horrible de Janna Lladra Kamikaze, que era un anime que també s'havia vist per al K3 feia poc, i com que no vam trobar l'altre, i jo també estava molt obsessionada amb Janna, ma mare em va comprar aquest còmic. Un còmic que va costar 4 euros. Imagineu-vos, 4 euros. Ha estat destrossadíssim perquè, clar, jo en aquell moment no tenia tota aquesta col·lecció i no em podia comprar mangas cada setmana com podria fer ara o com vaig poder fer en una època de la meva vida. Llavors jo vaig rellegir aquest manga 300 vegades, li vaig deixar a totes les meves amigues perquè les meves amigues no sabien tampoc que jo que estàvem veient per la tele tenia un còmic i que podia anar més enllà perquè les històries canvien una mica. Llavors, amb això va ser com jo vaig començar amb el manga, em va agradar molt, els meus pares me'n compraven de tant en tant quan anàvem al mercat de Sant Antoni i durant la primària vaig començar a fer una petita col·lecció de manga. I si teniu curiositat, si això va ser rotllo al 2003, d'això em fa 22 anys després tinc més o menys uns 2.100 mangas. Calculeu vosaltres quants diners són això, perquè jo no ho vull saber. I ja us dic que tot això va passar una mica a primària, a finals de primària, i el meu autèntic boom friki va ser a l'institut. Jo anava a una escola de Sants que, diguéssim que ja en aquell edifici només es feia primària, però hi havia com un altre edifici al cantó, que és on es feia l'institut. Aleshores, tu tenies com el pas directe d'aquella escola primària a aquell institut, i la majoria dels meus companys i amics van passar tots junts. Però hi ha alguns que no van passar, i òbviament l'institut era més gran i va venir gent d'altres escoles i d'altres llocs. Això va fer que, encara que jo a classe estava sola, vaig fer un grupet d'amics en què totes eren friquis, tots ens agradava el manga i l'anime. Llavors aquí ja vam començar el rotllo aquest de, mira, jo conec aquesta sèrie, jo mira aquella altra cosa. Ens deixàvem DVDs, perquè clar, en aquella època no t'ho podies passar el link i ja està. Algunes descarregava alguna sèrie o aconseguia alguna sèrie d'algun lloc, ens ho passàvem, ens deixàvem els mangas. Llavors, una mica entre totes fèiem aquest xup-xup, comentàvem les coses i el que no ens agradava a una, li agradava a una altra, i d'aquesta forma també com a que coneixíem coses noves que potser per mi mateixa jo no hauria llegit mai, i això va fer que també conegués moltes altres sèries i moltes altres coses que potser jo no hauria conegut. També, a més, una de les nostres amigues tenia una germana que era un parell d'anys més gran que nosaltres, que també tenia una altra amiga, o sigui, eren 2 amigues, que també eren friquis. Llavors, elles també eren més grans, també teníem com més control d'internet. I, a més, aquesta noia també és molt important a la meva vida, perquè el seu germà gran havia treballat a una botiga de Sants, que estic segura que si sou de Sants coneixereu, si teniu una amiga més o menys a meva edat, òbviament si teniu 15 anys no ho coneixereu, perquè fa molts anys que està tancada, i és que hi havia la botiga La Perra Còmics, que era una botiga que estava al costat del nostre institut i que, a més, casualment la majoria vivíem com en aquella direcció, llavors cada dia al sortir a l'institut passàvem per La Perra. Vam passar tantíssimes hores en aquella botiga enana, en què, a més, la propietària era una mica borde, però teníem més o menys de tot, llavors allà podíem regirar, ens deixaven mirar tot el que volguéssim, passàvem hores mirant i decidint i dient, això m'ha agradat simplement la portada, i ens ho enduíem a casa. A més, clar, en aquella època els mangas valien res, 5-6 euros, vull dir, era molt més fàcil que ara comprar-te les sèries. Tampoc és que nosaltres tinguéssim molts diners, vull dir, a mi em donaven com 6 o 7 euros a la setmana i jo m'ho gastava amb això, pràcticament, perquè tampoc no gastàvem amb altres coses. Vull dir, no anàvem de festa, no anàvem de compres, aleshores tots els nostres diners pràcticament anaven
invertits en això. I aleshores a ella li feien un 10% de descompte. Us podeu imaginar el que és que un volum de 5 euros et costés 4 euros i mig perquè tenies un 10% de descompte? Què fèiem? Nosaltres anàvem i li dèiem, em comprem això, i li pagàvem amb ella i ella ens ho comprava. Quan la propietària va veure que fèiem això ens va dir, mira, el descompte us el faig a totes i ja està. Llavors teníem un 10% de descompte i és que crec que potser com el 40% de la meva col·lecció és d'aquella botiga, perquè és que clar, llavors amb 6-7 euros que em donaven a la setmana, si estalviava 2 setmanes, en comptes de comprar-me 2 volums, me'n podia comprar 3. Aleshores compràvem moltíssimes coses, ja us dic, ens ho deixàvem entre nosaltres, era una bogeria, llegíem a classe, a mi m'havien renyat i m'havien pillat per llegir a classe, a l'hora del pati, clar, anàvem en classes diferents, era el moment de reunir-nos, deixar-nos les coses, era com un contraband, era una cosa xulíssima i que a més gaudíem moltíssim i els animes que veiem per la tele els comentàvem cada dia, és que era allò de, a més el Messenger, era època de Messenger, teníem grups de Messenger i aquestes coses i en plan de veiem un capítol d'Inuyasha i anàvem corrents al Messenger a comentar-ho entre nosaltres. Jo recordo que, òbviament, l'institut té les coses bones i les coses dolentes i no sempre estàvem a gust entre nosaltres, però en aquest sentit sí que us recordo una època molt, molt guai, perquè a més, òbviament, hi havia el sol del manga i el sol del còmic, eren dates que esperàvem amb ànsies, anàvem cada dia, jo me'n recordo que anava com a les 6 o les 7 del matí a fer cua per entrar a la Farga, havíem fet cosplay, era com tota una cosa molt guai, ens gastàvem moltíssims diners al sol del manga, perquè heu de pensar que ara és molt fàcil aconseguir coses del Japó o coses més exclusives, però en aquell moment a les botigues normals això no ho venien algunes com la Shunichi o coses així, que la Shunichi en aquella època estava al costat de la illa Diagonal, no estava on estava ara al costat de Norma, és que les coses han canviat tantíssim. Aleshores, el Saló del Manga era com aquella època en què trobaves pòsters, trobaves discos de música japonesa, trobaves artbooks, trobaves tot de coses, de sobte, un dia jo tinc un calendari de l'Esclam que el vaig trobar en un Saló del Manga que venien, és de l'any 2010, vull dir, en aquella època és que ni ho podia, ara ho podria comprar per internet perfectament per Amazon, i va ser com una bogeria trobar jo, i és un calendari que guardo des de l'any 2010, vull dir, té 15 anys i sempre l'he tingut penjat a la meva habitació, és que l'estic veient, perquè m'encanta. Llavors, van ser 4 anys molt guais, on a més és l'època en què Glenat feia en català, les editorials editaven a tope, llavors heu de pensar que per mi és com la meva època daurada del friquisme, una mica, la vaig gaudir moltíssim i estic molt agraïda que tingués aquelles amigues i que entre totes ens recolzéssim entre nosaltres, a més, encara que sí que érem les raretes de l'institut, mai es van ficar amb nosaltres, més enllà de que fóssim les raretes. També és veritat que jo penso que com que és una època en què més o menys tothom veia anime i veia coses, els nois estaven a tope amb One Piece. De fet, recordo que un cop, per mi era guai, li vaig dir a un amic que jo havia llegit el final de One Piece, que vaig haver llegit al final de One Piece, que ho havia llegit per internet, perquè clar, també era l'època en què començava a haver més cosetes per internet, més cosetes online, traduïdes fatal, anime a YouTube amb una qualitat terrible, però que el veies amb 400 parts un capítol. Llavors, heu de pensar que era tota aquella època i que tinc molt bon record. Però els 4 anys de l'ESO van anar passant, van passar el batxillerat, algunes de les nostres amigues van anar a altres instituts a fer altres tipus de batxillerat, també entre nosaltres va començar a haver-hi més cosetes, no ens portàvem tan bé pas coses que passen entre la gent, també algunes van començar com aquesta època en què ja no estaven tant en el mundillo, perquè potser realment no els interessava tant o simplement veien com que era una cosa més infantil, llavors la cosa es va començar com a dissuadir una mica. I jo seguia comprant i seguia consumint, era com l'última que quedava, però sí que la cosa va començar a baixar bastant. Aleshores, quan vaig passar a la universitat, tots sabeu que la universitat també és una època complicada, igual que l'institut, sobretot al principi, en què canvies totalment el teu ambient, comences a conèixer gent, llavors a vegades vols com intentar encaixar, intentar ser diferent del que havia sigut. Clar, jo a l'institut no em feia falta canviar perquè tothom em coneixia, perquè jo la majoria de la gent portava amb ells des que tenia 3 anys, aleshores tampoc no podia aparèixer, ho podia fer, no? Però com la Lisa en aquell capítol que intenta com diferents personalitats, vull dir, hauria sigut molt estrany. Però clar, jo a la universitat vaig anar a un lloc totalment diferent, me'n vaig anar a Lleida a estudiar, i per tant no em coneixia ningú i podia com intentar encaixar. Llavors vaig decidir que ningú sabria què era aquest nivell de friki. O sigui, la gent sabia que a mi m'agraden les coses friquis perquè també hi havia algun altre friki a classe i parlàvem de sèries, parlàvem de pel·lis, però una mica més friki mainstream, saps? Vull dir, en plan de, sí, jaja, m'agrada el Senyor dels Anells. Que, vull dir, perquè us imagineu el nivell de friquisme dels meus pares, quan estàvem a primària i van estrenar la del Retorno del Rei, vale? Jo havia anat a veure La Comunitat de l'Anillo i Les Dos Torres al cinema amb els meus pares, i quan van fer aquesta tercera, als cinemes Filmax Gran Via, quan eren uns cinemes enormes, no el que són ara,
van fer com unes sessions en què feien la primera i la segona en versió extesa i just a les 12 de la nit feien la tercera, perquè era el dia de l'estrena. Llavors, feien les 3 pel·lis seguides. Jo potser tenia 11 anys, 12, no sé quants anys tenia quan es va fer això, i els meus pares em van portar, però és que clar, us heu d'imaginar que això començava potser a les 3 de la tarda. Jo em vaig saltar al col·le aquell dia, no vaig anar al col·le per anar amb els meus pares a veure això, perquè us imagineu també el nivell de friquisme a casa meva. I ja no sé per on anava. Això, que a la universitat. Llavors jo vaig decidir que seria com una persona bastant més normal. I durant aquests anys de universitat, potser durant 4 o 5, sí que era una mica la friki, però no el nivell de friki que la gent es pensava. Però clar, jo per exemple, quan les meves amigues venien a casa meva a Lleida, jo tota aquesta col·lecció sempre l'he tingut a Barcelona. Tenia algunes cosetes, però no ho tenia tot. Llavors, elles no eren conscients del meu nivell de col·lecció, o sí que sabien que anava al Saló del Manga, però no entenien el meu nivell de bogeria amb el Saló del Manga. Tot això he de dir que amb les meves amigues de l'institut, quan jo vaig començar a la uni, ens vam separar bastant. Llavors, jo sí que anava al Saló del Manga i anava amb la meva mare, amb la meva parella de llavors, amb alguns amics que també he continuat tenint friquis, perquè, per exemple, l'Adri, jo el vaig conèixer a l'institut, llavors tenia el meu grupet també de friquis de Barcelona, però era un grup de friquis diferents, perquè els meus amics, que conservo encara de llavors, són més de tema més videojocs, per dir-ho d'alguna forma, i pel·lícules i sèries i també els agrada, però tot el món del manga i l'anime, encara que veuen algun anime, encara que llegeixen algun manga, no estan superint. Llavors, sempre ha sigut una cosa que des que vaig deixar l'institut com que em faltava amb qui compartir-ho. Llavors, això va fer que jo no tingués tantes ganes de comprar manga, tampoc no consumís tant anime. Tenia èpoques, Hi havia èpoques que sí que veia molt anime, depèn de què s'estrenés, però hi havia altres èpoques en què no veia gens d'anime i comprava un manga molt, molt de tant en tant. També el fet que tinguessin la perra i me'n tingués que anar fins a Norma a comprar, em feia una mica de mandra, també no és el mateix rotllo. Jo segueixo comprant a Norma i és una botiga que m'agrada, però no té aquell rotllo de que em coneixen, saps qui sóc? I és que a la perra em guardaven les novetats, vull dir, quan arribava el divendres ja sabien quines sèries em comprava i me les guardaven, i si hi havia cosetes que em podien interessar em deien, mira, Roxana, mira't això perquè això potser t'interessa, ¿vale? No hi havia aquest rotllo. Llavors també vaig començar a baixar una mica el nivell de compra de manga. A Lleida no vaig trobar mai una botiga que m'agradés i que pensés, uah, que guai, avui toca anar a comprar novetats a la botiga. Llavors això va fer que tot el meu nivell de friquisme en general baixés bastant i es quedés també en un nivell com més normalillo. Però tot i així no ho he deixat mai, perquè sí que hi ha gent que ho deixa totalment i després torna. Jo sempre ha sigut una cosa que he tingut més a dalt o més a baix, sempre ha estat allà en la meva vida. No és que m'arrepenteixi d'haver fet això. Jo els meus anys de la universitat els he gaudit molt, he conegut molta gent, he fet coses diferents que potser si hagués mantingut més les meves amistats de llavors de l'institut no hauria fet, i que no m'arrepenteixo gens. Vull dir, jo he tingut complicacions a la universitat, ho he explicat moltes vegades, però han sigut més amb temes estudis i una mica amb la meva vida personal, però tampoc m'arrepenteixo. Vull dir, jo he fet moltes coses, he gaudit molt i això va quedar en un segon pla, i tampoc trobo que sigui estrany. Jo conec molta gent que li ha passat que a l'entrar a la universitat, per una cosa o per una altra, han deixat les aficions una mica més de cantó i han provat altres coses, i penso que també és molt normal, que és l'edat i el moment de fer aquestes coses. I jo crec que també coincideix una mica en què va ser l'època de la crisi, també s'editava molt menys, no hi havia coses tan interessants que sortissin que llavors jo digués, uau, vull comprar. Durant anys també vaig viure aquesta afició una mica sola. També he de dir que, la meva parella llavors era una persona complicada, que potser algun dia ho explico perquè penso que són coses que compartir-les pot ajudar a la gent. I, jo tenia molts issues amb les coses que m'agradaven i em deixaven d'agradar perquè ell me les criticava molt. Llavors també vaig entrar en un punt en què feia una mica de vergonya compartir. Ja no és només que jo volgués com encaixar més, perquè pensava que si era aquest nivell de friquisme la gent no m'acceptaria tal com era a la universitat, sinó com que la meva parella també em feia una mica de gaslighting amb aquestes coses, també em feia com por i no era tan oberta amb aquestes coses. I tot això va canviar quan jo me'n vaig anar d'Erasmus. Ho he dit moltes vegades, jo el meu Erasmus, que no és Erasmus perquè no és Europa, el vaig fer a Sapporo, a Hokkaido, a Japó. Jo tota la meva vida havia volgut anar-me a viure a Japó. Crec que com tots els que esteu veient aquest vídeo, pràcticament. I simplement va sorgir. M'agradava el projecte que portaven allà en aquella universitat, era un lloc al que podia fugir i a més no era Tòquio, per tant també em feia com una mica en plan soc diferent, soc especial, no me'n vaig a Tòquio. Em van donar la plaça i me'n vaig anar allà a l'octubre del 2019. Ja us podeu imaginar què és el que em va passar quan vaig estar allà. Efectivament, jo vaig passar al principi, gairebé tot l'any 2020 al Japó, i em
part, encara que ho vaig passar malament, és el que em va ajudar a que avui en dia estigui aquí gravant aquest vídeo. Òbviament, si estàs al Japó i t'agrada el manga i l'anime, no hi ha forma que no visquis aquesta afició, vull dir, pots comprar de tot, a tot arreu, sempre hi ha esdeveniments, sempre hi ha coses que veure, sempre hi ha coses que ver. Aleshores jo vaig reconnectar moltíssim amb tot això. Jo, quan estava malament o simplement m'avorria, anava al cinema i veia pel·lis, encara que no les entengués, me n'anava al Mandarake, me n'anava al Surugaya. Aleshores, va ser com reconnectar amb aquella Rin de 15 anys que estava a l'institut i tenia tot un món que s'obria davant seu d'aquesta afició. M'encantava anar a la botiga Ghibli, comprar-me xorrades, però em seguia faltant la cosa de compartir. I vaig decidir obrir-me un perfil d'Instagram, que és el perfil d'avui en dia, és Rin and Cat, on compartir aquestes coses. Ho feia en castellà. Vale, era l'època, no em justificaré, simplement ho feia en castellà. I també vaig començar a gravar vlogs perquè, tot i que al Japó no estàvem tancats, jo sí que tenia amics i feia coses, però no volia com compartir-ho amb la gent que estava aquí que no podia veure perquè jo no podia tornar i ells no podien venir a veure. Aleshores vaig començar a fer vlogs supercutres i va ser com el que em va introduir aquesta cosa de voler crear contingut, encara que jo no n'era conscient en aquell moment. Vaig començar a trastejar en editar vídeos, vaig començar a trastejar en escriure i fer post a Instagram, més enllà de 4 fotos que fas quan vas de viatge o estàs amb els teus amics. Quan vaig tornar a Barcelona ho vaig deixar estar. Vull dir, vaig ficar-me amb la universitat, tenia que acabar la universitat, tenia que acabar el TFG, vaig seguir una mica en què jo tornava a estar superint, tornava a comprar molt de manga, tornava a consumir molt d'anime, però ho seguia fent bastant sola. Estic suant com un pollastre, xaval. Quina calor. Ja no sé ni com tinc el cabell, ni com tinc res, perquè estic suant. Aleshores, què va passar? Crec que ja us ho vaig explicar, com vaig començar jo el meu perfil de TikTok. Bàsicament, quan jo estava fent el segon TFG, el profe va sudar de mi, era estiu, no tenia res a fer, jo estava scrollejant, veia que ningú feia contingut amb manga i anime en català, pràcticament, m'havia sortit la G, m'havia sortit el Sanfaina i m'havia sortit algun cop al magazine, també veia que tothom parlava de shonen, jo deia per què la gent no parla de shoujo, i vaig dir, ho faré jo. I vaig penjar els meus primers TikToks, el magazine em va veure, em va publicitar, la gent em va començar a seguir i aquí estem, avui en dia 3 anys gairebé, falten 2 mesos perquè faci 3 anys que vaig penjar aquell primer TikTok. Em sembla molt molt fort, la veritat. I a partir d'aquí, jo com que feia contingut, també això et porta a comprar més, a consumir més, cosa que té la seva part bona i la seva part dolenta. A partir del magazine vaig conèixer molta més gent, els Power Rangers, moltíssima gent fora dels Power Rangers, gent amb la que avui en dia parlo cada dia, tant de manga com d'anime, com de les meves coses, anar a esdeveniments, que ens conviden a esdeveniments. Tot això ha fet que jo torni un cop més, aquella Rin de 15 anys, però aquella Rin de 15 anys que a més de consumir i gaudir d'aquesta afició, tenia gent amb qui parlar-ho i compartir-ho, cosa que em fa molt, molt feliç. Ho he dit moltes vegades, jo vaig començar a penjar TikToks per avorriment, perquè volia reivindicar una mica el shoujo en català, el shoujo parlant en català, perquè això en català poc, i sobretot conèixer gent i tenir gent amb qui compartir-ho, encara que fos a través de la pantalla. Jo mai m'hauria pensat que tindria gent al meu costat, en el meu dia a dia, gent amb la que és per anar a fer un bubble tea, parlar de manga, parlar, anar als esdeveniments junts, comentar-los, plorar junts a presentacions editorials. És molt fort com han canviat les presentacions editorials. Jo recordo anar a l'estand de Norma i que l'Anabel fes les presentacions i es fes en una sala tan gran en què la gent crida i plora. Em sembla molt fort com ha avançat tot això. Realment, ho mires en perspectiva i uau. Això, que he aconseguit trobar tot això, cosa que em fa molt feliç. Jo estic en un punt molt maco ara mateix. A més, he aconseguit trobar per mi l'equilibri de veure anime per veure anime i no només per crear contingut o només perquè és l'anime de moda i per no estar fora de la onda. També he arribat al punt en no tenir que comprar-m'ho tot el que surt, cosa que em fa molt feliç perquè a vegades és una mica agobiant. Avui en dia totes les novetats que n'hi ha, encara que el tema ha rebaixat. També estic molt contenta de que està en aquest punt tan bonic que és ara el manga en català, encara que hagi baixat una mica la cosa, i poder com una miqueta formar part de tot això. Estic molt contenta amb els amics que tinc, que jo us dic, de gaudir d'aquesta afició amb ells, i a partir d'aquí torno a estar una mica en aquest punt en què, com que conec molta gent amb gustos molt diversos, això també m'està influenciant a mi. Llavors jo llegeixo coses que potser jo no li hauria donat l'oportunitat per mi mateixa, pel que sigui, però com que la Umi me la recomana, o com que el magazine ha parlat bé, o el que sigui, jo dic, m'ho llegeixo. Sèries que potser no veuria, però com que me'n parla el director frustrat, la veig. Llavors em sembla un moment molt guai
en quant a totes aquestes aficions del món friki, per això, perquè segueixo com amb les coses que a mi m'agraden, però en descobreixo de noves gràcies a tota aquesta gent que m'envolta i que m'estimo moltíssim. I per una altra banda també, doncs, jo estic fent això amb vosaltres, no? Una miqueta, i això també m'agrada, perquè a vegades hi ha sèries que només llegeixo jo, però faig un TikTok i algú em diu, uah, aquesta sèrie a mi també m'encanta, i és com en plan de, que guai. Al final és això una mica el que m'anima a crear contingut, el poder parlar amb vosaltres, el poder parlar amb la gent sobre aquestes sèries i també acompanyar una mica, doncs, perquè jo penso que si aquella Rin de 18 anys, 19, 20 hagués trobat doncs, tota aquesta comunitat que hi ha ara, potser no hauria estat tan sola, perquè en alguns moments m'he sentit sola en quant al manga i l'anime, per això, perquè no tenia ningú amb qui parlar-ho. I per tant, pues, espero que també sigui una mica pues, aquesta panda, no, ara ja estic començant com a desvariar i això està totalment fora de guió i es nota moltíssim, però no sé si m'estic explicant. I això és una miqueta pues, tota la meva història des que vaig néixer gairebé fins ara, amb gairebé 33 anys, en el món pues, això, friki, de tots els ambients. Òbviament hi ha moltes altres coses, també he tingut èpoques en què simplement no he llegit tant de manga perquè he vist més anime, èpoques en què no he vist tant anime perquè he llegit més manga, èpoques en què no he fet cap de les dues coses perquè he estat més a full amb sèries o amb pel·lícules o amb llibres. Aleshores això també és una mica així. També hi ha èpoques que estic molt a tope amb Disney i ara també porto una època una mica més baixa amb Disney. Això també és molt normal. Volia com transmetre el fet de que no estiguis sempre al 100%, no estiguis sempre totalment dins del mundillo, no significa que siguis menys fan o més. La vida és com és i a vegades pues, hi ha moments en què et venen més de gust unes coses i més de gust unes altres. També hi ha moments en què potser el que s'està produint no t'agrada i t'agraden més altres coses. Llavors, també, si a vegades necessiteu com prendre-us un descans i deixar pues, com aquestes aficions de costat i dedicar-vos a altres coses, tampoc passa res. Si ho deixeu durant anys i després hi ha una sèrie que us fa tornar a tot això, tampoc no passa res. Gaudiu de les vostres aficions com a vosaltres us agradin. Jo no me les repeteixo, però no deixeu que l'opinió popular us faci no gaudir de les vostres aficions. Sigueu vosaltres mateixos, estic segura que sobretot a l'institut i principi d'universitat pot ser una mica complicat, però trobareu la vostra gent, trobareu un lloc on estareu a gust i podreu compartir totes aquestes coses, i si no, avui en dia internet és molt salvatge, però internet també és molt amable i trobareu gent amb la que podeu compartir tot això. Ja us dic, jo l'he trobat gràcies a internet. Espero que us hagi semblat interessant. Si voleu podeu comentar-me una mica com ha sigut la vostra trajectòria tant en el món del manga i l'anime com, jo què sé, els videojocs, com perquè no sé parlar gaire de videojocs, però també amb els videojocs també he tingut una mica, doncs hi ha hagut èpoques en què he jugat més, èpoques en què he jugat menys, doncs jo què sé, amb els llibres de fantasia i de ciència-ficció, amb les cartes de Pokémon. Jo també vaig tenir una època en què jugava moltíssim a Magic, després ho vam deixar i ara hem tornat a jugar, vull dir, també una mica aquest rotllo. Podeu deixar-me en comentaris, ho llegiré i ho parlaré i estaré encantada. Si us ha agradat el vídeo, ja sabeu, doneu-li like, compartiu-lo, subscriviu-vos, això m'ajuda moltíssim. Això ho penjo avui dimecres, ens veiem diumenge amb un altre vídeo, perquè aquest vídeo és el que havia de penjar diumenge passat i no vaig poder, i la setmana que ve ens veiem amb una ressenya de manga molt guai. Espero que us agradi, que estigueu aquí per compartir-ho amb mi i que tingueu molt bona setmana. Ens veiem diumenge. Adeu!